Comença un nou dia i els cibervoluntaris del GOB ja estan llestos. Mapa, càmera en mà i poca cosa més és necessària per cercar els passos de bestiar més perillosos, arbres destacats per la seva edat o bellesa i fins i tot abocadors incontrolats a zones naturals. Mira, la idea és anar a Son Mercè, que hi anarem a peu des d'aquí, des del centre de la natura. Els cibervoluntaris són una nova xarxa de voluntariat del GOB dedicada a denunciar via internet els problemes ambientals que existeixen a l'illa. La conformen una vintena de persones que obren al món les seves denúncies mitjançant l'eina de mapes de Google. Però no només això, les zones naturals i espècies que destaquen per la seva originalitat també tenen un lloc al particular mapa de l'organització ambiental. Avui toca pentinar la zona sud de Ferreries i a pocs metres del punt de sortida troben el primer pas de bestiar. Aquests passos tenen un forat, n'hi ha que són més profunds que altres, i el problema que presenten és que quan un animal petit hi cau a dins, moltes vegades no pot sortir. Llavors, el que ens dedicam nosaltres és a cartografiar-los tots, a situar-los en el mapa, dient quins són els més perillosos i quins no representen cap perill. Una prova de que hi ha molta gent conscienciada en temes ambientals a Menorca són les petites modificacions que es troben. Al pas de bestiar de l'entrada de Son Mercè hi ha construïda una petita rampa. Això és molt útil com a escapatòria per a eriçons o tortugues, els animals que més cauen en aquestes petites trampes mortals. Hi ha hagut qualcú que s'ha dedicat a fer aquesta espècie de rampa amb còdols, de manera que una tortuga podria arribar a pujar per aquí i poder escapar, una tortuga o un eriçó. Encara que aquesta xarxa és ben nova, els menorquins comencen a conèixer la seva feina. Un grup d'escoltes que disfrutava del diumenge, el conjunt telaiòtic es va interessar per la seva feina. Ara això ho posarem a internet i es podrà consultar. A la pàgina del GOB podràs mirar, veus, aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra, aquí n'hi ha una altra. Ens hi fem una foto. Encara que l'excursió arribava fins a Son Mercè, la curiositat del GOB va més enllà. Van obrir camí fins al barranc de Travaluja, on van trobar un boc grapat d'arbres emblemàtics, coves i zones de gran valor natural. Ara som pel barranc de Travaluja. Anem per dins el barranc. Això és el riu que ve bastant ple perquè ha plogut bastant aquests dies. I ara ve més carregat d'aigua. I feina acabada. En tornar al centre de la natura, les fotografies s'han de pujar a l'aplicació per pujar les imatges i després ubicar-les al mapa. Ara el que estem fent és penjar les fotos a internet a una pàgina que es diu Picasa Web. Qualsevol persona, des de qualsevol part del planeta, pot consultar les fotografies d'anúncia. A més, el propi GOB ho empra per fer-ne un seguiment, sobretot dels abocadors incontrolats. Els passos de bestiar estan dividits, inclòs en diverses categories. Els que estan en vermell són perillosos pels animals, els que estan en verd no representen cap perill, i els que estan en blau o no se sap, no en tenim constància, o són dubtosos. I feina enllestida, a poc el GOB tindrà tota una cartografia il·lustrada dels principals problemes ambientals que hi ha a Menorca. Vinga, adéu! Fins la propera!